la nostra proposta, el nostre objectiu és continuar consolidant i organitzant aquesta nova estructura orgànica que es va aprovar al 14è Congrés i sobretot, més que, a més de consolidar allò que ens van proposar, que era una forma nova de treballar. I era una forma nova de treballar que no vol dir que deixem de fer el que sempre hem fet, sinó que ens organitzem d'una manera diferent. I jo crec que aquesta ha sigut la constant d'aquest mandat anterior, dels companys que estaven als territoris, que era dedicació i compromís. I ara ja començaré una mica el que serà el nostre treball d'aquests 4 anys. Una mica hem d'orientar què volem fer i com volem fer la forma de treballar. Com ens organitzarem? El treball primordial de la Regió Metropolitana és, per una part, la part de l'àmbit que ens toca de representació institucional, és a dir, anar a aquelles institucions d'àmbit metropolità que hi ha creades, el pacte industrial, el pla estratègic i la recentment formada, que encara funciona una mica mitja, si no molt bé saben com funciona, a l'àrea metropolitana de Barcelona. I també portar la part institucional que ens toca de l'Ajuntament de Barcelona. Aquests últims anys, des de la regió, ens van proposar que els territoris que ens conformaven, les comarques, tenien que reformar l'atenció. L'atenció als delegats, a les delegades, als afiliats i afiliades, als treballadors, però també als ciutadans. I hi ha una ofensiva des de totes les perspectives, mediàtica, patronal, de la dreta, judicial. El que està passant en aquests moments a la gent que està imputada o que està jutjada per participar, per exercir el legítim dret de la vaga, companyes i companys, no és, permissible en cap país de la Unió Europea, en cap país democràtic. Però què s'han cregut? Aquest país es pot permetre el luxe de tenir uns banquers xoriços que el confessen en un juici, que han robat, tornen el diner i no entren a la presó. I un delegat o una delegada d'un sindicat que estava amb un piquet que no han demostrat fins i tot ni tan sols que havia participat en alguna acció de les que l'atribueixen, creuen que el poden condenar a 6-7 anys de presó. Forma part d'aquesta situació en la que estem. I jo per això, companyes i companys, us demano reacció. I reacció vol dir presència, orgull de sigles, participació amb els actes que convoca el sindicat. Traslladar això als companyes, a les companyes i als companys a les empreses. La gent que no s'equivoqui. Ens juguem els nostres drets.